sanitat pública. Defensa nosaltres la primària. Participa a la manifestació del 30 de març. Defensem una sanitat 100% pública. Cansat d'esperar la visita de l'especialista. Suma't a la nostra lluita. Defensa la sanitat pública. Mira que t'agrava. Mira, corri. A les 7 de la tarda, a la Imperial Tàrraco. Participa en la manifestació del 30 de març a les 7 de la tarda. Estava allà plantat el rellol. Yeah.
Sí.
A tothom per ser avui aquí, així com l'adhesió al manifest tant a nivell individual com a col·lectiu, i comentar que estarà penjat a xarxes fins al final de maig. També volem agrair l'ajuda dels diferents col·lectius que han fet possible aquest acte. Dit això, passaré la paraula al company Serafí Ruiz, tècnic del Servei Tècnic d'Ambulàncies, i després parlarem dues companyes del grup en defensa de la sanitat pública de Tarragona. No us preocupeu, intentarem ser breus però potents. Gràcies. Totes les treballadores i treballadors de l'empresa Ibebon Ambulàncies Aigara, l'empresa concessionada pel Servei Públic d'Ambulàncies al Camp de Tarragona, a Terres de l'Ebre i a Lleida, tant el Servei d'Ambulàncies Urgent com el No Urgent. Volem denunciar una sèrie d'irregularitats que estan produint en l'àmbit de l'empresa concessionària del Servei d'Ambulàncies al territori i que perjudica la salut de tota la població, les i els treballadors que formen part del col·lectiu
No entenem com després de les investigacions iniciades per part de l'Audiència Nacional, que han derivat en registres en diversos centres de treball, a més de la seu central de Ibebon Ambulàncies Egara a Terrassa, que ni Ibebon Ambulàncies Egara, ni la Regió Sanitària, ni CatSalut donen resposta a aquesta greu situació, deixant una vegada més que les conseqüències, tant en l'àmbit laboral com personal, acabin perjudicant el servei que prestem a la ciutadania de Tarragona. Després d'haver tractat amb l'empresa la resolució de diverses qüestions que fa anys que s'arrosseguen i havent constatat que Ambulàncies Egara mai troba el moment per posar-hi solució, hem decidit dir prou. Aquestes són les nostres, els incompliments d'aquesta empresa. No tenim calendaris laborals, no compleixen amb els descansos, hi ha personal que està a toc de pito, et truco i vens. Conveni, conversió i indefinits d'aquells contractes de pràctiques de segon any. La reforma laboral va deixar aquests contractes en frau de llei i aquesta empresa es segueix enriquint i precaritzant a les companyes en contractes en pràctiques. L'aplicació de l'article 35 del nostre conveni sanitari no s'abona a la nòmina el concepte de fidelitat que recull el conveni a les persones treballadores a partir dels 60 anys. Hi ha persones treballadores a les ambulàncies que tenen més de 60 anys i condueixen una ambulància al servei d'emergències. Manteniment i gestió deficitària de la flota, tant el servei urgent com el servei no urgent. Envelliment dels vehicles, incompliment de les bases concursals i de les millores que l'empresa va oferir al CatSalut. Assignació de serveis com podien ser el trasllat de pacients amb patologia cardíaca en vehicles que no garantitzen la salut de la ciutadania. Incompliment de la legislació vigent aplicable a les persones embarassades. Aquesta empresa no dona la baixa per embaràs des del primer dia. Incompliment de la legislació vigent en matèria de contractes. No reconeix l'antiguitat dels treballadors. Precaritza contractes en pràctiques i eventuals. Si un treballador públic fos investigat per accedir a la seva plaça de manera fraudulenta o aquest treballador fes incompliment reiterat del contracte signat amb l'empresa i a més s'apropiés dels béns que l'empresa posa a la seva disposició, se l'acomiadaria. Però si aquestes accions les protagonitza una empresa adjudicatària del servei públic, com és el servei d'ambulàncies, l'administració el premia amb la renovació del concurs. Prou d'aquest prejudici a la salut de la ciutadania. Diem prou. Bé, com us he dit, parlarem en nom del grup en defensa de la sanitat pública. Aquest grup de Tarragona, perdó. Aquest grup va néixer l'any 2013 per denunciar tota una sèrie de maniobres que s'estaven portant a terme per part dels governants amb la finalitat de desmantellar la sanitat pública. Després de 10 anys seguim en carrer, amb lluita, sempre al costat de les persones. Som un grup altruista, sense cap tipus de subvenció ni ajuda econòmica. Per això us agrairem la vostra solidaritat per tal de poder continuar la nostra tasca. Trobareu aquí davant unes companyes del grup recollint les vostres aportacions. Volem manifestar el nostre total desacord amb el mal ús dels diners públics en pro de mans privades, hospitals, centres de salut, ambulàncies, serveis públics que passen a ser gestionats per empreses privades però amb diners públics. Demanem que aquests diners serveixin per millorar la sanitat pública, augment de plantilles, millores laborals, materials, etc. Això farà que tinguem un personal sanitari cuidat i, per tant, podran oferir-nos una millor atenció sanitària. Serà un benefici compartit. Havíem aconseguit tenir una de les millors sanitats públiques del món i ens l'estan robant, els mateixos que ens imposen aquest sistema social, irracional i injust.
Els parlamentaris tenen l'obligació de vetllar pels drets humans, garantir que tots els pressupostos destinats a sanitat siguin en benefici de la pública i no permetre que una part dels mateixos es derivin indirectament a sectors privats. Sabem que ens enfrontem a persones sense consciència solidària, democràtica i humana. Són persones que aprofiten el poder per manipular i confondre, fent un mal ús de les paraules com democràcia, justícia, benestar, solidaritat i moltes altres. Aquestes persones arriben a ser tan mesquines i egoistes que obliden el benestar de la població. I per tot això, denunciem la convivència a Catalunya des de fa anys d'una doble xarxa sanitària en un mateix espai, com viuen la pública i la privada. Un exemple molt evident al Camp de Tarragona és la xarxa Santa Tecla. La Tecla ja no toca. Denunciem el patiment dels malalts juntament amb les seves famílies, d'hores i hores d'espera, per ser atesos al servei d'urgències de l'Hospital Joan 23. Denunciem les llistes d'espera i els incompliments dels tempos fixats pel propi Departament de Salut. Denunciem l'empitjorament de les malalties mentals per la manca de diagnòstic i per al seguiment inadequat. Denunciem la violència obstètrica, una pràctica que actualment segueix invisible per l'atenció mèdica. Denunciem el retard en els diagnòstics de les malalties greus, les quals han provocat morts que possiblement s'haguessin pogut evitar. Exigim un bon funcionament de l'atenció primària. Volem visites presencials en menys de 48 hores ja. Denunciem l'esgotament que pateix tot el personal sanitari provocat per l'èxode i la recerca de millors condicions laborals a altres països. Denunciem la privatització de tots els serveis públics com el 061, el 112, les ambulàncies i residències de la gent gran. Conseller de Salut, senyor Vancells, prou d'enriquir-se amb les nostres malalties. Per tot això, davant de la injustícia, l'atracament de la nostra sanitat pública i altres serveis públics, hem d'anar tots i totes juntes. És molt necessari organitzar-nos, sortir al carrer, en manifestacions com la d'avui, participar a nivell d'associacions veïnals, col·lectius socials, usuàries i usuaris, treballadores de la sanitat pública. És a dir, en resum, hem d'anar tota la població. Si anem totes juntes i tots amb força de la defensa de la nostra sanitat pública, ja hem guanyat. Si anem cadascuna pel nostre compte, ja hem perdut. Per això, el grup de sanitat, diem ben fort, exigim una sanitat 100% pública, de qualitat i universal per tothom. Sanitat pública ja! Per aquí baix hi havia un noi de la premsa, que no sé on és, que va demanar que si algú té alguna cosa a dir perquè surti a la premsa alguna queixa de les llistes d'espera, que ell les atendrà molt gustosament. Si això, es dirigiu a la taula i aquest noi també, perquè no s'entés. Vale? I moltes gràcies a totes per ser-hi i a tots. Voleu l'última cançó en favor de la sanitat pública?